Tot el que envolta a l'independentisme oficial i institucional és caòtic, contradictori, ridícul, hipòcrita i també miserable. Veiem-ho només amb un exemple. Són molts, com ja sabem, els casos on la Generalitat exerceix l'acusació davant la justícia espanyola contra catalans que han protagonitzat o han participat en protestes independentistes. Ara bé, els mateixos dirigents de la Generalitat diuen que Laura Borràs no hauria de ser jutjada de cap de les maneres pels tribunals espanyols perquè aquests tribunals no són neutrals amb els independentistes. Però resulta que és el mateix partit de la diputada Borràs que precisament governa la Generalitat que vol que aquesta pèrfida justícia espanyola castigui a altres independentistes. Es pot ser més cínic i poca solta. Si el criteri polític i judicial dels dirigents de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, que conformen el govern actual, és el que acabo de descriure, som en mans d'autèntics perills públics que podrien amenaçar els nostres drets fonamentals, perquè voldrien una justícia diferent per a ells. No és estrany que en aquella llei mai no aplicada, anomenada de transitorietat de l'octubre del 2017, el poder judicial en la futura república estava controlat poc més o menys pel govern. En realitat, la república que volen tota aquesta colla és aquella que s'anuncia a l'IKEA, la república independent de casa meva, no pas la de tots els catalans.